ya ponían dos meses que son de compromiso, la primera. Sí, la primera, iniciativa per reclamar un referèndum sobre el canvi de model de gestió sanitària proposat pel Consell. El govern valencià ha anunciat la privatització de la gestió sanitària de totes les infraestructures sanitàries de les àrees de salut, incloent-hi centres hospitalaris, centres d'atenció primària i centres d'especialitats. Aquesta mesura suposa un canvi de model en la gestió sanitària que, a part de generar un lligam i una hipoteca amb les empreses concessionàries, és una càrrega financera que tindrem d'assolir els ciutadans mitjançant els impostos durant les pròximes dècades. L'anunci fet pel propi conseller de Sanitat implica una privatització que no estava contemplada a principi de legislatura, la qual comporta un canvi substancial i econòmicament important de referència a les propostes que el partit que sustentava el govern de la Generalitat va fer en les eleccions autonòmiques del 2011. Els ciutadans i ciutadanes avalen amb el seu vot una majoria per a governar, unes propostes clarament definides en un programa i unes accions de govern. Quan un executiu realitza allò contrari al que s'ha compromès, traeix la confiança de la ciutadania i fa un ús pervers de la responsabilitat que li han atorgat les persones votants. Per tant, qualsevol decisió d'un calat tan important com és el canvi de model de gestió sanitària que vol portar endavant l'executiu valencià ha de ser consultada directament amb els afectats, que són tots i totes. La sanitat és un dels pilars bàsics i drets fonamentals en els quals es sustenta l'anomenat estat del benestar i la garantia d'un dels principis fonamentals que més importen als éssers humans, la salut, la vida. És una important matèria d'interès general. Obvie el repàs de la legislació que fa referència a sanitat, però sí que me recança així. L'Estatut d'Autonomia, en el seu article 28.5, estableix que el president de la Generalitat podrà proposar, d'acord amb allò que determina la legislació de l'Estat, la celebració de consultes populars en l'àmbit de la Comunitat Valenciana sobre qüestions d'interès general en matèries autonòmiques i locals. Per tot l'exposat, el grup municipal de Compromís proposa els següents acords. Primer, l'Ajuntament insta al president de la Generalitat a proposar, d'acord amb la legislació vigent, la convocatòria d'una consulta popular en l'àmbit del nostre territori per sometre a l'opinió de la ciutadania, mitjançant sufragi universal, lliure, igual, directe i secret, la proposta anunciada pel Consell divendres 27 d'abril de 2012 de privatització de la gestió sanitària de totes les infraestructures sanitàries, en tractar-se d'un tema d'interès general d'àmbit autonòmic i suposar un canvi substancial en el model actual que vulnera drets fonamentals dels ciutadans i ciutadanes arreglades en la Constitució, Estatut d'Autonomia i resta de l'ordenament jurídic. I segon, donar compte al grup parlamentari, president i conseller. ¿Intervenciones? Sí. Nuestro grupo entiende que no es necesario celebrar una consulta popular para que los ciudadanos puedan valorar la propuesta de gestión mixta sanitaria anunciada por el Consejo, por los siguientes motivos. La sanidad pública seguirá siendo universal, gratuita y de calidad. Los cambios afectan al modo de gestión. Los usuarios y pacientes van a seguir siendo asistidos sin pagar ni un solo euro. Los ciudadanos no tienen nada que temer. Se trata de nuevas fórmulas de gestión cuya única finalidad es mantener la calidad de las prestaciones sanitarias a coste cero para el usuario. La gestión mixta transfiere al sector privado áreas muy concretas, ajenas a la atención sanitaria propiamente dicha y que en muchos casos ya están externalizadas. Cocina, lavandería, limpieza, mantenimiento, suministros, material sanitario y productos farmacéuticos, transportes no sanitarios, etc. Los recursos propiamente asistenciales, personal sanitario, funcionarios interinos, etc., forman parte de la esfera de gestión pública. No hay cambios en la asistencia sanitaria. Se respeta la actual configuración. Ambas esferas estarán gestionadas por un único equipo directivo de composición mixta. La parte asistencial recaerá siempre en la Agencia Valenciana de Salud, es decir, será de gestión pública. Se persigue simplemente una mayor eficiencia en la gestión que garantizará una asistencia sanitaria de calidad y completamente gratis. Los ciudadanos no votarán ningún cambio como usuarios, más allá de las mejoras que día a día y desde hace años está implantando los gobiernos del Partido Popular. El modelo de gestión mixta ha sido copiado por comunidades autónomas como Madrid, donde ya hay 8 concesiones de este tipo y se está extendiendo a 4 más. Castilla-La Mancha también ha anunciado que va a optar por este modelo. Actualmente en la Comunidad Valenciana existen hospitales de gestión mixta, entre ellos Hospital del Vinalopó, Hospital de Torrevieja, Hospital Universitario de la Ribera y Hospital de Manises. Esto demuestra que el modelo no solo funciona, sino que repercute en una mejor atención y una mayor satisfacción de los usuarios
de la sanidad pública valenciana. Por tanto, nuestro grupo votará en contra de la moción planteada. Es verdad, señor Deus, que la propuesta del 27 de abril de este año de la privatización de la gestión sanitaria es un cambio absoluto del modelo de sanidad actual que está vulnerando los derechos de la ciudadanía recogidos en el artículo 41 de esta Carta Magna, en el artículo 9.2 del Estatuto de Autonomía y en varios decretos de la Agencia Valenciana de Salud creada para tal fin. Digan lo que digan los señores del PP y nieguen lo que niegan siempre y luego hacen lo que hacen, pasaremos de un sistema sanitario universal, público y gratuito, que es el actual, volveremos a un sistema sanitario de eficiencia, porque establece el copago sanitario. Sí que es verdad que hay que pagar el medicamentazo que excluye muchos medicamentos y todas estas medidas que son injustas porque castigan a los sectores más vulnerables, que son los jóvenes y los pensionistas, y son provisionales e ineficaces porque se presentan sin una memoria que justifique las cifras que nos dan. Y porque lo único que provocan estos recortes y la privatización es empeorar la salud de todos, que a la larga va a estar en su contra, porque empeorando la salud de todos, luego hay más gasto porque se incrementará más medicación y más vías de ingresos. Por todo esto, y como ya lo dijimos en la anterior moción sobre sanidad, lucharemos y trabajaremos para que la sanidad pública y gratuita y universal siga siendo un derecho de todos. Referente a la consulta popular, que a nosotros los socialistas estamos de acuerdo ante todas las consultas y que la libertad de expresión se ejerza en toda su amplitud, no dejamos de reconocer que en la situación en la que estamos no es el mejor momento para incrementar estos gastos adicionales. Ustedes también siempre están abogando un poquito por el estalvi, el no gastar el cine, pues no cree que siga un momento muy adecuado de hacer una consulta. Pero de seguro que, aunque no se realice la consulta, trabajando juntos llegaremos a encontrar una solución a este problema de demonización de nuestro sistema de salud por parte de los señores del PP. Estaríamos completamente de acuerdo con su moción. Y sí que es verdad que se va a pagar, y sí que es verdad que hay los jóvenes que no hayan trabajado mayores de 26 años estarán excluidos, y sí que es verdad que la gente extranjera, los inmigrantes estarán excluidos y tendrán que pagar. No es ninguna verdad todo lo que estoy diciendo. En todos los sitios se puede leer, en todas las publicaciones, toda la gente sanitaria y todos los medios de comunicación, menos los que controlan los del PP, por supuesto, lo dicen. Así que, si fuera verdad y no fuera una ruina, si es una ruina la sanidad pública, ¿por qué la empresa privada quiere gestionarlo o quieren darle a la empresa privada que la gestione? Eso no tiene pies ni cabeza. Estaremos de acuerdo con su moción. Sí, unes matisacions només. Això és el que havia fet fax a tots els centres de salut la Generalitat Valenciana. Suposo que personal professional ho coneix. Tarifes per al 2012. He escoltat en argumentació que els usuaris i ciutadans no la pagaran nada. Podem repassar les tarifes. Podem repassar el subratllat de la circular on acaba dient de lunes a viernes de 8 a 15 horas contactar a nosotros para que hagamos la factura y os las enviemos por fax para su entrega al paciente y que vaya al banco a pagar. Un detalle. Sí, no es universal. Això respecte a una cosa, respecte a que no se privatiza l'atenció a lo que és l'assistència sanitària, jo entenc que el SAMU no és una assistència sanitària. Sé que inicialment anuncia que el SAMU entraria i ho va dir i està gravat en tal, però ja ha canviat sanitari. I el SAMU és una assistència sanitària. Suposo que les ressonàncies magnètiques són assistències sanitàries als pacients. Les ressonàncies magnètiques. I no vull parlar de l'Hospital de la Ribera si el que atén als usuaris de l'àrea de salut de la Ribera són funcionaris, els gestors, que determinen l'horari dels serveis, com se presta, és l'administració pública o és l'empresa privada. Per cert, parlant de l'àrea de la Ribera, que inicialment se vendria com era el gran sollo del món mundial, que s'anava a establir l'administració, al quart any d'obrir-se la Generalitat hauria que aportar 69 milions d'euros
per a cobrir les pèrdues que tenia l'empresa. En aquests 69 milions d'euros hi havia suficient per haver construït l'hospital que va construir allí la UTE privada. I després, a partir d'aquest any, l'increment de lo que se li ha pagat per atendre el pacient ha sigut del 7,6% de mitjana anual, mentre en les àrees públiques l'increment del cost del malalt ha sigut entre el 2 i el 3%. Clar, després se pot dir, això és molt parcial. El paradigma de la sanitat privada és dels Estats Units. Se pot mirar en internet, se pot mirar en els informes mèdics tant americans com europeus, el cost per malalt de l'assistència privada als Estats Units, que és més de 1.500 euros per persona i any, i el de la sanitat pública, que està en aquests moments, si no han canviat molt les xifres, 500 i pico. O sigui que la diferència és substancial. Inicialment se'ns ven el tema de que va ser més econòmic, però transcorreguts els anys la realitat és totalment una altra. I una realitat que se pot alterar en Castella-La Manxa, perquè segons l'última enquesta de satisfacció dels usuaris emesa per el Ministeri en el 2010, no s'ha fet la del 2011, no s'ha tancat, no s'ha tabulat. Segons la del 2010, la ciutadania que més satisfeta estava del seu sistema sanitari era Castella-La Manxa. Esperem que si continuen les polítiques de privatitzar-les, veurem si és així. Recorde que en l'àrea de salut ja duen diversos anys tancats els centres de salut els dissabtes i algunes vesprades a la setmana, mentre en la pública, en totes les àrees públiques, els usuaris i ciutadans tenien servei els dissabtes i els dies per la vesprada. Mentre que en l'àrea de salut, incomplint la normativa establerta per la pròpia conselleria, ja estaven tancant. Són només uns apunts respecte a la intervenció que s'ha dit. Sí. ¿Puedo matizar? No, vamos a ver, simplemente al señor Ríos, las tarifas que me pasan son de pacientes sin derecho a asistencia sanitaria. No interesa. ¿Eh? No interesa. Contesteu-se. Y luego al grupo socialista quería decirle que dice que al final pagaremos todos, pero yo no veo que en los hospitales donde se está aplicando la gestión mixta estén pagando, sigue siendo pública, universal, gratuita. Y luego en el tema del copago es verdad que en algunos sectores ha aumentado un 1%, pero también es verdad que dos sectores que eran los parados de larga duración y las prestaciones no contributivas ahora no van a pagar nada. O sea que antes pagaban. Todo hay que valorarlo justamente. Ya está. Nada, que si se ha leído el Real Decreto, el texto del Real Decreto, que lo has leído. Y donde pone los menores de 26 años que van a tener que pagar, que ahora no pagan. Eso lo lees. Miguel, no té. Passem el tema de votació. Vots a favor de la moció? Compromís? Vots en contra? Passem a